Les manifestacions en solidaritat amb el manter mort a Madrid, Mame Ambaye, també van arribar a Manresa. Amics del Senegal del Bages van organitzar una marxa divendres al vespre que va aplegar més d'un centenar de persones. Sota els crits de "Ja prou" i "Justícia", la manifestació en solidaritat amb el manter, després de la suposada redada policial al barri madrileny de Lavapiés, va transcorrer des de Cris Rei, creuant el centre de Manresa i arribant a la plaça Major. Diferents col·lectius de la ciutat es van sumar a la crida de l'associació senegalesa, que reclamava que això no es tornés a repetir. Dicemon, basta ya. Basta ya. Ya va la tercera. Una persecución policial no tiene que acabar en muertos. No tiene que acabar en muertos. Donde va cuatro o cinco patrullas con una persona, no tiene que acabar muerto. Dicemos basta ya. Lo único que queremos es que haya justicia para todo el mundo. Igual. Igual, todo el mundo igual. Sea donde sea, la etnia que sea, el país que sea. Aquí la gente, nosotros venimos a buscar la vida. Respetamos las leyes de ese país. Respetamos las personas de ese país. La gente top malta que vende, lo vende a la gente de ese país. La solución no es matar. La solución no es matar. La manifestació, que va transcórrer sense incidents, va anar aplegant gent que, encuriosida, observava l'anuig de la capçalera i la tristor, en paraules de l'organització, que senten després de la mort de Mame Ambaye, una mort que asseguren que és per culpa del racisme institucional. La manifestació va acabar a la plaça Major, on després d'un minut de silenci es va llegir un manifest. Més d'un centenar de persones van acompanyar l'agrupació Amics del Senegal del Bages, que va agrair el suport dels ciutadans de Manresa.